Poden assetjar i intervenir impremtes, ho fan amb molt de zel. Poden fer, com estan fent ara mateix, encerclar un mitjà de comunicació local amb guàrdies civils, sense cap més argument que la resposta generalitzada, que la sospita generalitzada, que el pensament lliure, el pensament que no obeeix l'argumentari que emet cada dia la FAES i la Moncloa, és un pensament sota sospita. Poden fer tot això. Però dilluns els desbordarem cívicament, pacíficament i democràticament, com sempre. I el dia 1 d'octubre els desbordarem a les urnes. I creiem